Molt contents d'estar així en este projecte que s'anomena Contes dels 5 continents. És un projecte que hem fet en col·laboració amb la regidoria de cooperació, solidaritat i integració i també amb l'escola Bisbe Pont. La idea d'este projecte ha nascut de l'empresa en la que jo treballo, que és, bueno, és Conta Clown, alguns me coneixen per Conta Clown, i també la maleta de les idees. Un dia, tots els habitants de la ciutat se fueron a cazar. I vino Peter Pan i abrió la ventana. Pum, pum, abrí la puerta, hijitos míos. Y no pasó nada. Y lo dijo otra vez, hasta que miró por la ventana y vio que no había nadie. Cuando sus vecinos volvieron, estaban muy, muy enfadados. Le encantaba contarles cuentos. ¿Per qué en Fedasó? En Fedasó porque a Vilareal actualmente les van a enterar el otro día, pero per un informe de l'agència Mix, convivim persones de 80 cultures diferents, o de quasi 80. Què vol dir això? Que això és una riquesa molt gran. I cada cultura té moltes coses que aportar-nos. Aleshores, per exemple, admirem molt, per exemple, els futbolistes argentins, brasilers i tal, per com saben jugar a futbol. Però bueno, hi ha moltes coses que tenim per a compartir. I una d'elles són els contes. Aleshores hem fet aquesta festa, que és una festa intercultural per a tots i per a totes, en el que els protagonistes, com us he dit, són contes de tot el món.